Ja ho han escoltat. Definitivament, la 33 edició de la Copa de l'Amèrica no se celebrarà l'any 2009. L'anunci l'ha fet l'organització esta vesprada mitjançant un comunicat de premsa. El motiu? L'incertesa per la resolució del plet que l'Oracle ha interposat contra la Lingui en un tribunal de Nova York. L'organització va tractar d'arribar a un acord amb el club americà, però no va ser possible. Recordem que el conflicte es va iniciar quan l'organització va acordar un reglament nou que beneficiava la Lingui i que el desafiament espanyol seria el primer rival dels suïssos. A data d'avui, l'únic clar de la pròxima edició és que l'últim dia per inscriure's és el pròxim 15 de desembre.